Avui, dia 9 de febrer, és el Dia Internacional de la Internet Segura. Aquesta crisi sanitària, aquesta pandèmia, ha fet adonar-nos de la importància de reduir, de minimitzar l'escletxa digital, perquè tots els nostres conciutadans i conciutadanes puguen accedir a l'accés telemàtic, a les xarxes, de la forma que puguen també absorbir totes les necessitats del dia a dia. També ens ha fet més de manifest la necessitat de poder accedir a la xarxa de forma més segura, en les nostres transaccions, en les nostres operacions i en la nostra confidencialitat. I això també és una de les preocupacions del municipalisme català, que no només volem que internet, que la xarxa, que les telecomunicacions arriben a tots els nostres pobles i ciutats, sinó que arriben en la màxima seguretat per a garantir, per a protegir la nostra conciutadania. Per això avui també, des del municipalisme, des de l'Associació Catalana de Municipis, hem fet arribar una guia de ciberseguretat per a aplicar des dels diferents ens locals, perquè només amb seguretat també podrem fer un municipi en el major equilibri territorial i de tots els ciutadans i ciutadanes.